Després de segles de batalles i guerres, quan la reina Isabel I mor, el seu cosí Jaume VI, rei d'Escòcia, és coronat també rei d'Anglaterra. El Parlament d'Anglaterra jutja i executa Carles I, fill del rei Jaume, per traïdor i tirà. Anglaterra és de facto una república. El Parlament escocès no va ser consultat i va proclamar Carles II rei d'Escòcia. I esclata la guerra entre els partidaris del rei i els republicans liderats per Cromwell. L'exèrcit reial és derrotat i Escòcia ocupada. Però 10 anys després, Carles II d'Escòcia serà coronat també rei d'Anglaterra i Irlanda.